El cas ha estat 13 anys a arribar a judici, però a la vista només ha durat 5 minuts, els necessaris perquè els 10 acusats, membres d'una mateixa família, admetessin que dissimularen en la compra d'habitatges, cotxes, mobles i ingressos en efectiu l'origen il·lícit dels dopers que havien obtingut a través de la venda de drogues al barri de Corea de Palma. El president del tribunal ha demanat un a un als 10 acusats si acceptaven els fets i estaven d'acord amb la pena que sol·licita la fiscalia. Tots han dit que sí, però un d'ells ho ha fet amb certes reticències. És Manuel Medrano, precisament la primera persona que confessà els fets i qui des de la presó on complia condemna per una altra causa enviar fins a 6 cartes a la fiscalia reconeixent que havia blanquejat dopers. Avui, però, sembla que no acabava d'entendre l'acord. Y ahora si yo no tengo dinero, yo para pagar ese dinero, voy a la cárcel. Me refiero, lo podré pagar poco a poco. ¿Por qué se anticipa usted? No, jo pregunto. Després de l'acord, la fiscalia ha modificat substancialment l'escrit d'acusació i ha reduït de 5 a 1 any la petició de pena de presó substituïble per una multa. Se'ls ha aplicat l'atenuant de confessió i dilacions indegudes. A més, ara el fiscal ja no els considera una organització i cadascun d'ells és responsable només de la quantitat de dopers que va blanquejar.